Una història del català a l'escola és un assaig a cavall entre l'historiogràfic, el dret lingüístic i també determinats fets polítics, no? Des de l'etapa de l'absolutisme, passant per l'època de l'uniformisme del segle XIX, del període liberal, la restauració, la dictadura Primo de Rivera i, òbviament, l'asfíxia del franquisme fins a arribar als nostres dies. Òbviament, en l'etapa de la democràcia i l'autonomia política, el català a l'escola es va normalitzar, però alguns sectors polítics, sobretot, van decidir que aquest era un àmbit estratègic, sobretot perquè és un factor de sociabilitat molt important. I a partir d'aquest punt de vista i també d'una concepció certament supremacista del castellà han començat en aquests últims anys algunes invectives per part sobretot d'algunes entitats que han portat el català a l'escola i la normalització lingüística i la immersió als tribunals. En aquests moments estem pendents d'una sentència del tribunal que acabarà de pronunciar-se sobre el nou marc legal educatiu que va adoptar el govern i el Parlament el juliol de l'any passat i, òbviament, tancar, esperem, un conflicte que fa molts anys que dura.